Després d'un bon esmorzar no pot faltar mai un bon cremaet i han vingut a Alborana en Polinyà del Xúquer. Bueno, Rafa, què mos tens preparat per així? Bueno, pues estic preparat una presentació d'un carajillo especial que fem així, la qual té un poquet d'història en el tema del plat, perquè com veieu és un plat que acopla perfectament a lo que és on anirà el cafè, i així tenim tots els ingredients. Quins ingredients porta un bon cremaet? El cafenet, la canella en rama, el sucre en terròs i la llimeta. I després li fiquem una canella en rama de presentació. Un bon ronet i ja està. Vale, va, Rafa, pues anem a provar a veure com el fas. I a dedicar-li temps. Clar, sobretot temps, no? És el que necessites. Fiquem 3 culleretes de cafè, de sucre, li fiquem 3 granets de cafè, un grapaet de so, 2 prou, i un trosset de llimeta. Sense la corfa blanca. Sense la corfeta, vale? I ara li fiquem un poc. Perquè diuen que la part blanca de la llima amarga un poc, no, Rafa? Un poquet, sí. Li fiquem un poquet de ron i ara anem a procedir a cremar-lo. Va, Rafa, ja tenim el ron calent i ara anem a prendre-li foc, no? Sí, ara l'encenem i anem cremant. I quant de temps té que estar a l'eixina? Pues jo... que no s'acabi l'alcohol del tot. Estem ahí un minutet i mig, fins que el sucre que li hem ficat... Hasta que s'apagui la flama, també. Que s'aparegui. No, perquè si no ja no m'eixirà igual. Perquè al final cremem l'alcohol, però sempre queda algo d'alcohol residual, no? Sempre queda algo. Molt poquet. Que si no, no mos col·locaria. La gent no es demanaria tant. Home, jo m'he fet 3 o 4 cremats i va ser igual. I ara, mentre està cremant-se això, vaig a fer un cafè. Molt bé. Vale, Rafa, ja tenim el cafenet per ahí. Ja tenim el cafenet. I ara procedim a tirar-lo, el cremaet, el tirarem dins del... Ja el tenim tot ahí. Vale, i ara anem a procedir a provar-lo. Aquesta combinació magistral. Ara clavem això, no, Rafa? Exacte. El cafè així dins. Molt bé. Que millor si ho fas tot d'una i no te cau per fora. T'ha caigut un poquet. Sí. Molt bo, molt ben cremat. El punter dolçor perfecte. Aquest fa gust. Té les essències de la llima, que se nota que no té la pell blanca, la part blanca de la llima. Aquí també tens un canyella poc més de sucre, si li vols tirar. Però jo no li tiraria més, per molt que estigui en la pedreta i tal. Ja sabeu on vindre a provar este cremaet, a Alborana, en Polinyà del Xúquer. Amb Rafa. 1 a 1, Uno a uno. No demaneu més de 4 perquè sols té 4 plats. O sigui, vingueu com a molt de 4 en 4. I sols obris cada setmana, no? Sí, obrim divendres per la nit, dissabtes per la nit, diumenges a migdia, diumenges per la nit, i vespres de festa i dies festius tot el dia. Pues ja sabeu, si voleu provar un bon cremaet, vingueu a Alborana de Polinyà del Xúquer. Millor poble del món. Que no falte.